Expressions amb el verb fer. Fer una abraçada. Exemple. En Pere fa una abraçada a la seva mare. Fer un petó. Per exemple, ei, em fas un petó? I tant! Fer la migdiada. Fer la migdiada. Per exemple, jo faig la migdiada després de dinar. Fer la compra. Fer la compra. Per exemple, ells fan la compra setmanal cada dijous. Fer xivarri. Amb l'expressió fer xivarri donem a entendre que algú o alguna cosa emet molt soroll, generalment desagradable. Per exemple, els nens del veí fan molt xivarri. Uf! Fer tard. Amb l'expressió fer tard volem dir que una persona arriba més tard o després del que estava previst. Per exemple, ho sento, faig tard a la reunió per culpa del trànsit. Fer esport. Fer esport. Per exemple, vosaltres feu esport el cap de setmana? Fer mal. Fer mal significa produir o causar una ferida o dolor a una altra persona. La Maria ha fet mal a la seva germana quan jugaven a futbol. Fer el llit. Fer el llit. En Jordi és un mandrós. No es fa el llit al matí. Fer gràcia. Amb l'expressió fer gràcia volem dir que algú, una persona o una cosa ens resulta divertit, produeix riure. En Pere explica acudits i fa molta gràcia.